aquest reportatge és un dossier central del Descobrir Catalunya que ens el van partir amb quatre autors diferents. El fotògraf és l'Òscar Rotbach, però en canvi per fer com que el camí té tres trams i a més a més vam parlar de Catalunya Nord. Per tant, ens els vam dividir. A mi em va tocar el tram, com que soc del Moianès, em va tocar el tram d'inici, que és des de Montserrat a Vic. I es tractava d'explicar què és el que trobes en el camí Oliva, relacionat amb el bisbe i amb l'abat. I és tanta la riquesa que hi ha, però a tots els nivells, primer de patrimoni, perquè va fundar Montserrat, la catedral de Vic, ni cal dir-ho, també vaig poder visitar un altre cop el museu. És tanta la riquesa que hi ha a nivell patrimonial, que el fil conductor és Oliva i el romànic, que només per això ja val la pena, però és que a part passes per paisatges molt diversos, que són des de camps, vinyes, boscos, clar. Va des de Montserrat al Pirineu, això són 300 quilòmetres per gaudir-los. Per tant, des del nostre punt de vista, una proposta impressionant, de les millors que pots tenir al país per descobrir els seus paisatges, per descobrir la seva història, per descobrir una figura tan important com la del bisbe i abat Oliva, un personatge, diguéssim, doncs, amant de les arts, un personatge amb una rellevància i importància política innegable, un dels fundadors de la nació, i després també, doncs, al final, una proposta de cara als nostres lectors, que el que intenta és animar a tothom, doncs, a conèixer aquest interior del país. Avui hem fet la presentació a Sant Pere de Casserres, un dels elements patrimonials més bonics, diguéssim, per l'entorn que et pots trobar en el camí Oliva, però n'hi ha molts altres i al final nosaltres el que fem és una proposta, doncs, perquè la gent, doncs, descobreixi a poc, caminant, però d'una manera plena, aquest país que tenim amb aquest immens patrimoni cultural i natural.